Jo soc Ramon López Andreu, vist tota la vida, que tinc 54 anys així en Mauella. Mauella és una pedania de València i en 1891 va ser annexionada a la ciutat de València. Estem a uns 8 o 10 quilòmetres de la ciutat, és una enclave que n'hi ha unes 600 fàbriques, que tenim un poblet que és el centre de la capital, que és Mauella, que n'hi haurà uns 60, que és una plaça i 2 carrers. La riquesa principal de Mauella sempre antes era la taronja Nabel, el que cuidava i se gastava diners i ho podava bé i això, treia molts diners. Després, ja en el segle nou, el XXI, s'han mort els arbres que se moriren a finals del segle passat, han plantat la Nabel d'ara, ja no ha tingut èxit, i ja no la volen. I és la lanelate la que alguns anys ha valgut i és la que tenim ara. El que té l'anelate pot alçar el dit. I en total no som, en del terme, 60 o 70 persones com és. Així a casa està Palau, el tio Palau de Mauella, els rullos, les rulletes, unes abueletes que anaven amb cor xicotetes, eren les rulletes. Després així estava la tia Oua, a la Corella, després les tigres, que eren el tio Toni, la tia Amparito, la Paquita, l'Amparo, la Vicenta i la Virgínia. Pudores, perquè son pare era Pudores de Buseros. El tio Paco Teler, que se casà amb la tia Mercedes, la catalana, el tio Sec i la tia Seca, que tenien una casa molt pobrets, a Pascasio, a Cis Blancos, el tio Nelo, la tigra, el tio Tom i la tia Trini. Els pericos, els serretos que diguem, són navarros que se diuen de serreta. Tio Pajarero, en els Senents, el tio Senent, que també n'hi havia una que li diuen Neleta, de Senent.